Se t'ha enganxat mai una cançó? En anglès aquest fenomen es coneix com a earworm, literalment cuc de l'orella, i fa referència a les cançons que no et pots treure del cap. Però per què passa això? Què ha de tenir una cançó per quedar-se atrapada al cervell? Sovint aquest fenomen apareix associat a un desencadenant. Potser l'hem sentit d'algun lloc o alguna cosa ens l'ha recordat. També, si escoltem una cançó repetidament, és més fàcil que experimentem aquest fenomen. I si la melodia o la lletra és simple o repetitiva, tindrem més números que se'ns enganxin. Quan passem per una temporada d'estrès o tenim tendència a divagar, és més fàcil que patim aquest cuc. Diguéssim que, com menys concentrades estem, més fàcil és que una cançó ens envaeixi la ment, ja que actua com un pensament intrusiu. I això encara passa més amb les cançons amb un cert pes emocional o associades a un record. Ara bé, com frenem aquest bucle mental? Les principals estratègies són la distracció o la saturació. Ens podem distreure fent una altra activitat que requereixi la nostra atenció i així no podrem fer cas de la cançó. L'alternativa és saturar-nos, escoltar repetidament la cançó fins que ens marxi del cap. També pots provar d'escoltar una altra cançó, amb el risc que sigui la següent a enganxar-se. I tu, quina tècnica utilitzes per treure't una cançó del cap?